Canet és una persona entusiasta, emprenedora, preparada, que estima el seu poble i la seva gent. M'agrada la gent i m'agrada escoltar les seves preocupacions, els seus problemes, intentant ajudar-los. Sent i em preocupa molt també la situació dels treballadors, però també la dels comerços i les fàbriques que actualment passen per situacions delicades. Em mou el meu poble. Sols em presente i faig per canviar la situació en què estem, la qual cosa, com tots convindreu amb mi, és necessària. Com he dit, el poble necessita d'un canvi. Fa molt de temps que s'està governant les mateixes persones i el poble necessita millorar. Hem perdut el ritme de progrés que estàvem portant, per la qual cosa nosaltres hem preparat un programa molt ampli, equilibrat i realista, en el qual també portem un sanejament de la hisenda pública que farà que Tavernes recupere l'espírit emprenedor que sempre ha tingut. Faig una crida als joves perquè com a professora i com a mare conec, m'interessa i em preocupen les seues necessitats. Portem un programa dedicat a vosaltres i estigueu segurs que anem a complir-lo. El nostre programa és un programa obert, realista, que abraça tots els camps, que s'identificareu tots amb ell, perquè volem i desitgem que així ho siga. Des de l'agricultura, en la qual farem un esforç per aportar noves idees, nous projectes. La hisenda, en la qual farem un sobreesforç per adequar-la, sanejar-la i posar-nos al dia, però no per això deixarem de fer les inversions necessàries que el poble necessita i que el poble de Tavernes es mereix. En l'educació remodelarem els centres i adaptarem tots aquells que faci falta. En els esports ajudarem a tots aquells minoritaris, però no deixarem d'atendre els que més ho són. Tavernes té molts recursos naturals, històrics, culturals, de paisatge, la platja, els quals tots volem posar-los al servei de Tavernes, que provoque i que done llocs de treball. El medi ambient, que volem retrobar els ullals, volem respectar-lo, però també volem que aprofite per a donar llocs de treball. Crearem i volem fer zones d'acampada, les sendes les recuperarem, farem el parc del Cantalot i altres paratges que es declararem parcs naturals o parcs municipals. El turisme va ser una font inesgotable per al treball de Tavernes, perquè anem a mostrar Tavernes fora, més enllà del que és la part natural, de la part autonòmica, però també farem que la gent vinga ací promocionant Tavernes mitjançant fires turístiques, de joves, de l'agricultura. També volem que el Volomor, la part històrica que tenim, estiga al servei de Tavernes. Farem i crearem un museu etnològic i un museu arqueològic perquè totes les troballes, o algunes, o totes aquelles que es puguen, es queden en Tavernes per a mostrar-les als nostres veïns. El nostre programa compta, i podeu estar ben segur, amb totes les associacions de Tavernes, siguen de l'índole que siguen, perquè sabem que esteu treballant per tots i nosaltres volem recolzar-vos i que també participeu amb nosaltres en fer de Tavernes un poble millor. Volem que Tavernes canvie el seu aspecte, que siga una ciutat moderna, que doni goig de veure. Per això farem noves infraestructures, un bulevard d'entrada, parcs al centre de la ciutat, també a la platja, remodelarem i donarem nou caire al passeig. I per això i tot el que vos he exposat, necessitem del vostre vot, de la vostra confiança per a poder fer realitat tot aquest projecte, un projecte de futur, no un mirar-nos avui en dia, no un mirar els nostres interessos, sinó els interessos de Tavernes. Ho fem per tots, per vosaltres, per Tavernes. Lògicament, una alcaldessa per a Tavernes, perquè ser alcalde de Tavernes és estar al servei del seu ciutadà,
és estar escoltant, atenent i donant solucions als problemes del seu poble. Per tant, una alcaldessa per a tavernes.